Ja ens queda lluny, però dedicarem els últims minuts de l'informatiu a repassar el que va donar de si la Diada de Sant Jordi, que va ser dijous passat, d'entrada, en com van anar la venda de llibres. La crisi i la manca d'una novetat literària clara han estat els dos factors que a priori sembla que podrien haver marcat aquest Sant Jordi. Els llibreters, però, afirmen que no s'ha notat massa la possible baixada de vendes. No hi ha un llibre clar com l'any passat, el del Zafón, però hi ha molts llibres que estan funcionant molt bé, com el de Larson, però nosaltres no veiem massa diferència amb el Sant Jordi de l'any passat o l'anterior. La gent surt, els nens surt, la gent compra, vull dir que bé, per nosaltres bé. La crisi suposo que deu afectar més a coses de més valor. Un llibre crec que tothom se'l pot permetre encara, i ahir que hi vam obrir també va anar molt bé. I jo crec que en principi no ho notem. El que passa és que el sector del llibre, com que sempre està en crisi de sempre, és com si estiguéssim immersos dintre d'ell, o sigui que no la notem tant com els altres sectors, suposo. En el cas de la parada de la plaça Joan Alsina, potser sí que han notat menys afluència de públic. Tanmateix creuen que les raons no són tan econòmiques com de mobilitat. La crisi, evidentment, també es fa notar, però tampoc no pensem que serà el que pugui en detriment més del llibre, no? Penso que la gent que tindrà ganes de comprar un llibre el comprarà, com sempre ha vingut fent. Potser nosaltres aquí cal destacar la situació del barri, que és el que priva més la gent que se t'acosti, i creiem que en tot cas serà el que ens afectarà més. En principi, des del rato que portem o d'ahir fins avui, l'estona que hem estat, és el que es contempla. Vull dir, una mica, probablement són els entrebancs que la gent troba. Pel que fa als títols més buscats, tampoc no hi ha hagut cap obra destacada. Fenòmens com Greg Larson o Crepuscle han mantingut l'alt ritme de vendes dels darrers mesos. També han tingut molta tirada les obres dedicades a la batalla de Cardedeu, i Jerónimo Stilton ha estat el rei indiscutible de la canalla. S'estan venent bastant pràctics, tot el que són cuina, temes de paternitat i maternitat, i és això, el tema de que no hi hagi una novel·la que destaqui per sobre de les altres, no hi ha un llibre molt, molt buscat, n'hi ha, però no n'hi ha un de definitiu. La trilogia de Larson funciona per si sola, i a part d'això es va fent a poc a poquet, la gent està mirant molt aquest any. A nivell d'autors locals, el tema de la batalla de Cardedeu, els diferents llibres que s'han anat traient estan sortint, i estan sortint la mar de bé. La maternitat d'Elna ja és un clàssic i també ja també va fent per si sola. I a nivell juvenil, el Jerónimo Stilton va fent, bàsicament. El bon temps ha ajudat a animar una diada que, com sempre, ha estat marcada per la contradicció de caure en un dia feiner, però poder fer una petita escapada a les parades del centre o de l'Estalvi.